Sí. A més, m'agrada que m'ho facis aquesta pregunta i així, no? Perquè de veritat que m'esperava una pregunta. Bueno, bé, ja el Villarreal... No, serveix, no serveix. Un altre match ball contra un equip de primera, un altre equip de primera, amb un entrenador que va ser capaç l'any passat de guanyar 0-2 al Nou Camp amb l'Hèrcules, amb el màxim golejador de la competició, Ulloa, amb 25 gols, només 25 gols, dues bales per banda com Aron i Aleix Vidal, amb una línia defensiva fortíssima a pesar de les baixes que no serveixen per res, amb un jugador com a Corona de primera divisió, amb un altre jugador com a porter Esteban de primera divisió, Carlos García, Casietes, que estem parlant de jugadors de primera divisió, amb una Almeria que si és cert que ha perdut una mica de pistonada, però els fa tremendament difícils i complicats perquè per ells també és l'última, o sigui, per ells és l'última oportunitat per enganxar-se, per tant, hem d'estar apretadets, hem d'estar juntets, hem d'estar no confiats, sinó al contrari, cagadets. Va bé que estiguem així, perquè quan estem així tots responem, tots. Sí, però en 2 jornades pot tornar a estar igual que està. Per tant, aquests 4 punts que ens han regalat, de moment, no hi podem comptar, no hi podem comptar. Tots, i quan dic tots, som nosaltres, el club, el cos tècnic, els jugadors, la gent, vosaltres, rendim millor quan anem pressionats. No els hem de comptar aquests 4 punts per res, encara que siguin a la classificació, i no ens fixem això, perquè tenim Almeria, tenim Valladolid, tenim el Corcón, són 3 partits molt difícils, el primer d'ells aquest, i queda molta lliga, queden molts punts. 15 punts són molts punts, a pesar de que portem 9 d'avantatge, que s'esfumen en una setmana. No ho sabem, no ho sabem. Si nosaltres guanyem i guanya l'Alcoyano, quedaran 12 i seguirem estant a 9. No. Sempre estem a expenses d'una mica del rival, amb aquest 20% que comentava sempre, comento sempre, li donem més importància si cal a equips com l'Almeria, donem importància que són partits molt junts, que potser no hi ha prou descans, el suficient descans, o el descans que estem acostumats a tenir. Sempre intentem valorar aquest fet amb gent que ha pogut descansar, que ens pugui servir, que no. Ho valorarem, ho valorarem. Sempre intentes ja no repetir equips, sinó veure la setmana com entrenen. Aquesta setmana només hem pogut tenir només 2 dies per veure l'estat. És una possibilitat, és una possibilitat. I l'altre m'has dit de... Això, de Samuel. Sí, Samuel, de fet, l'Sporting ja havia jugat de central, el seu lloc és de mig centre. Nosaltres sempre jugàvem amb un mig centre, a vegades podem reconvertir el 4. La veritat que sempre que l'hem necessitat en aquesta posició ens ha rendit perfectament perquè, bueno, per l'experiència, perquè mana, perquè sap col·locar molt bé, perquè té bon desplaçament al llarg. La veritat que ha sigut un recurs molt ben utilitzat, però per part seva, perquè el rendiment el dona ell. Sí, jo crec que diem, entre cometes, que l'Elx potser es va suïcidar, no? No ens hem d'acostumar a tenir tantes ocasions o que potser l'Elx ens doni, entre cometes, també, tantes facilitats per la desesperació, no? Jo crec que l'Almeria és un equip potser més fet, és un equip amb cap, no sabem, al principi l'Elx no va ser així, va ser quan anava ja perdent. Ojalà ens hi puguem trobar en aquesta ocasió, no? De que marquem nosaltres aviat, puguem tenir el control del partit i l'Almeria vagi per al partit i puguem buscar espais. Ojalà, no ho sabem. Primer preveiem un partit molt dur, un partit en què l'Almeria combina més que amb joc directe, però que sap fer servir molt bé els dos recursos amb Ulloa, amb dos bandes molt ràpides i gent de segona línia com Berza, Corona, Soriano, amb molta pegada, no?, que li diria jo. Per tant, bueno, primer preveig un partit de tu a tu, com vigilants una mica tots dos a veure el que podem fer, però si ells tenen necessitat, nosaltres també, nosaltres ens l'hem d'imposar, aquesta necessitat, no? Perquè quan ens imposem les coses, rendim millor. És molt bo, a nosaltres ens agrada que el camp sempre estigui ple i nosaltres l'únic que podem fer és estimular la gent que vingui amb el nostre joc. No serveix de res que fem cridades a la gent, veniu al camp, no, ho hem de fer amb el nostre joc. Penso que hem sigut bastant regulars i així ho porten els números durant la temporada i, bueno, i si amb el nostre joc i sobretot amb el de l'últim partit, que a vegades és amb el que la gent més es fixa, que l'hagi pogut veure per la televisió, hem animat a que la gent vingui, doncs perfecte, collonut, és el que els jugadors necessiten, que el camp estigui ple, que els animi, venen a veure també, penso, un partit contra un ex-equip que fa poc de primera, l'hora penso que és bo, el dia potser no tant, però bueno,
Perfecte, em sembla collonut. Sí, sobretot de repetir-ho, no? El difícil en el futbol, quan fas un molt bon partit, és repetir-ho. I si ho pots repetir una, un altre, un altre, un altre, un altre, un altre, pues, allò ens ets considerat un equip excel·lent, no? I això és el debe nostre com a equip, eh? És intentar repetir les bones actuacions al màxim de temps possible. Llavors, quan ho fem, serem un equip que podrà mirar cap amunt i que podrà estar dalt, però clar, és molt fàcil dir-ho, no? Llavors és aplicar-ho, és fer-ho, no? Bé, és cert que vam tenir molt de desgast perquè feia molta, molta calor pels dos equips, és cert, però nosaltres tenim més desgast del normal perquè volem tenir la pilota, volem tenir el control, volem crear les ocasions i, per tant, això, el difícil és repetir això. Ho intentarem, segur, que amb l'ajuda de la gent ho podrem aconseguir? Espero que sí. Que tenim un rival més difícil que l'Elx? Bueno, és probablement sí. Li he donat més voltes a les ocasions que no vam tenir per moure'ns malament i podíem haver tingut que realment a les ocasions clares que vam tenir. No? Ho hem vist ara mateix amb ells, el control de Florian amb el pit, el passe de Lanza que no arriba a Florian, l'ocasió que té Arteaga, l'ocasió que té Lanza amb la dreta, totes les hem vist. Però hi ha hagut moltes més ocasions d'una conducció, per exemple, de Florian que té Àlex totalment a la dreta i no el veu, un moviment d'Arteaga per dintre o Florian que es molestaven. Li he donat més importància o m'he emprenyat més amb aquestes coses que no amb el fet de no fer els gols. En el partit potser estava més emprenyat, però després has de tornar a veure el partit per veure les ocasions que no vam tenir, mira si en vam tenir, però que no vam tenir per culpa de moure'ns malament. I això sí que és culpa meva en aquest cas, o culpa o un aspecte a corregir. Avui hem fet jugades d'atac, amb centros així, i bueno, sí, clar que fem gols, però després hi ha rival, hi ha tensió, ja et dic, m'he fixat més en les ocasions que no vam tenir per com, de lo malament que ho vam fer, que ens vam moure, que no de les ocasions que vam fallar. Clar, i, bueno, ho entrenes, sí, li pots dir, clar, un cop vist t'has de col·locar millor, has d'intentar que els porters normalment sempre van a terra a intentar definir dalt, que és un que més costa, bueno, ho intentem corregir també, però a vegades es té o no es té, dic jo, no? Que es treballa igualment, però t'hi has de trobar en el moment. Sí, però jo no crec que en aquest cas que els delanters o les oportunitats que van tenir Arteaga, Florian, Lanza, inclús algun Àlex, pensessin això, no. Jo sí que vaig pensar, dic, si aquest hagués sigut l'últim partit i ens juguéssim aquí a l'estat on està, és per penjar-te, no? No pensen això, no crec que aquesta tensió, aquesta pressió en aquests moments els hi pugui afectar, no. Tot és mental, això és mental, el cansament és mental, l'estat físic d'un jugador, tot passa pel coco, per la ment. No crec que a l'hora de rematar Florian pensi que fa el gol de la salvació, que fa el gol de la seva vida. Això potser ho pensava Tamudo, no? Però els altres, de moment encara no. Sí, bueno, per repartir una mica també esforços, Adrià en ve fresc, a pesar de que Pucci no vagi a jugar, però tenim al mig del camp sempre amb 5 jugadors o 6, sempre ens en sobra un, a vegades per la reestructuració de Samuel pot intentar entrar, però bueno, prevem un partit de desgast que van tenir molt els homes d'atac i buscarem algú fresc. Sí, bueno, queda fora Fran, queda fora Ezequiel, que encara no està al 100%, però sí, hem d'intentar sortir amb tot, o sigui, és el partit, no? Hem d'intentar conscienciar a tots, i jo ho he fet amb els meus jugadors, de què és el partit. Després ja en vindran els altres quatre, però aquest és el partit, i hem d'anar amb tot el que tinguem, no guardant-nos res, que a partir d'aquí passen coses, bueno, ja ho veurem. Però no pensant que després tenim un altre partit diumenge, no. El partit és demà, i van els que creiem que estan millor per demà, sí, amb tot, hem d'intentar sortir amb tot. Un partido duro contra un ex primera división, con, lo he dicho antes, con el entrenador que fue capaz de ganar 0-2 en el Nou Camp el año pasado, con el máximo goleador con 25, nada más y nada menos que 25 goles, Ulloa, con gente muy rápida por las bandas y sobre todo experiencia y llegada de segunda línea de los mediocampistas, ¿no? De Bernardelo, de Corona, de Berza, de Soriano. Línea defensiva muy fuerte, comandada por Carlos García, y en la portería, pues bueno, un clásico como Esteban, ¿no? Es un equipo muy, muy, muy completo, que sí que quizá ha perdido un par de puestos, un par de puntos que le acercan o que para ellos pensaban tener a estas alturas, y que bueno, vienen aquí a una final, ¿no? A ellos no de perdidos al río, pero vienen a por los 3 puntos, porque es lo único que les sirve para intentar reengancharse en los sitios de arriba, ¿no? Los 6 primeros puestos. Sí ha cambiado, juega más, combina más, antes era quizá un 1-4-2-3-1 y ahora se convierte en un 1-4-1-4-1 con mayor libertad en la zona de medios, con Soriano, con Corona, con Berza y estando más estático quizá Bernardelo, ¿no?
Bueno, con Juanma Ortiz también les ha dado mucho, a pesar de que viene lesionado, tiene la baja de Goitom, que con Ulloa se entiende muy bien. Pero bueno, Aleix Vidal, Aarón, José Ortiz, que prácticamente ha pasado inadvertido toda la temporada, estamos hablando del capitán del equipo, ha jugado 33 minutos solo, pero metió el gol el otro día. Por tanto, Esteban está dando ese toque que le caracteriza como cualquier entrenador, ¿no? Que siempre que llega de nuevo, y bueno, evidentemente es un equipo de primera que vendrá aquí a ganar y nosotros debemos de ser muy fuertes.